quan vaig viure a l'Ajuntament va ser a través de la comissió de control que vam organitzar els partits, t'estic parlant de l'any 76-77, i en aquella comissió de control, que vam fer un dossier i tot, estudiàvem com reorganitzar l'Ajuntament de Barcelona, amb democràcia. I que allà els que remanaven i governaven el tema eren els socialistes, perquè esclar, hi havia més funcionaris ficats. L'atenció al públic, tal com està organitzada ara, ha millorat molt. Perquè, bueno, en els centres que tu pots anar a demanar coses o presentar documents, hi ha un personal que t'ajuda. Jo això ho he viscut. I a més, no sols ajuden, sinó que pots anar a fer consultes per segons què. O sigui que aquí, a nivell de carrer, s'ha guanyat molt. El problema per mi està a nivell polític. És a dir, qui decideix el que s'ha de fer i com ho decideix. I després el paper dels partits de l'oposició, o sigui, els partits que no estan d'acord amb la senyora Colau. Jo no sé quin paper juga la senyora Colau. No sé si és que és una senyora que té grans idees i les patrocina o algú li diu el que té que dir. I més aviat penso que això va per aquí, que algú li està dient el que té que fer. Perquè, esclar, ella, a part de fer d'activista, que se sàpiga, no ha fet res més. Per tant, la seva formació i la seva preparació, jo no sé quins llibres ha llegit. Penso que aquí es fica en política ha de tenir una miqueta de formació ja intel·lectual i, a més, sapiguent què vol dir la cultura municipal o la cultura de ciutat. I jo no sé quina cultura de ciutat té aquesta senyora. Vas vivint el que decideixen que de sobte s'ha de fer. I llavors et trobes, bueno, ara això, ara allò, amb lo de les bicis, hem muntat un cacao a Barcelona amb els carrers, que jo no sé si aquesta era la manera d'organitzar-la. Jo no estic en contra de la bici, però sí de reorientar les vies per on tenen que circular les bicis. I hi ha exemples. A Viena hi ha molta gent que va en bicicleta i tenen els seus carrils, que no impedeixen la circulació dels cotxes ni dels tramvies que hi ha allà. Viena està ple de tramvies, això ho he estat veient jo. Llavors dius, bueno, compares una mica i dius, és que no s'entén quina política estan fent, ni s'entén què persegueixen. A veure, quan fan la política contra el cotxe, no pensen que cada dia entren a Barcelona 500.000 cotxes i que és gent que ve a treballar a Barcelona. Què pretenen? Que vinguin tots en metro? Però no crec que sigui viable, perquè hi ha molta gent que té que anar a fer activitats o té que passar per la ciutat per anar a un altre lloc. O sigui, gent que treballa a Mataró però ha de passar per Barcelona. És que hi ha coses que no entenc. No sé quina cultura té, ni quina idea, ni quin plantejament, ni quin objectiu persegueixen, com no sigui proletaritzar Barcelona. I crec que aquí s'estan equivocant. O sigui, estem parlant d'una realitat que no... O sigui, fer la revolució, això va ser l'any 1917, però no estem al 1917, estem al 2022, camí d'un altre any. I les idees de proletaritzar una ciutat, perdona, la ciutat no està per això. O sigui, hi ha un ambient de ciutat i un tipus de gent que no hi està d'acord en convertir això en una ciutat revolucionària. I aquí s'equivoca. O sigui, si són demòcrates, ho té que assumir que aquesta no és la tesi, que pot reformar la ciutat i millorar-la i fer-la més social. Jo no dic que no, que això és possible, però el que no pots fer és dir, i ara tots vamos a ir en asno, i ara tots anirem en carro de palla, i ara... No, això la dictadura que intenta imposar no pot ser. I per tant això acaba cremant-la o cremant la gent. I he aconseguit que les inversions a Barcelona no hi siguin. Quan va començar a posar pegues amb les construccions, totes s'han anat a Hospitalet, i la que ha estat encantada d'això ha sigut la Marín, perquè esclar, això li ha portat amb ella una riquesa per la ciutat que no té Barcelona, que l'ha perdut. I com això moltes coses més, i a més està creant problemes seriosos amb el petit comerç. Si no es dona compte que cada vegada que es treny
les vies de circulació, qui pateix és el comerç. Perquè si la gent no es pot bellugar per la ciutat, doncs no van a la botiga. O sigui, ja van directes al centre comercial. I està patrocinant precisament el contrari del que defensa. I no se'n dona ni compte. Que el que ha de patrocinar és que el petit visqui i que pugui funcionar i pugui treballar. I no, cada dia, bueno, ja deixant de banda la crisi, però hi ha cada dia més botigues tancades. I no ha sigut capaç de jugar a patrocinar el lloguer de la botiga perquè el botiguer pogués continuar davant de l'especulació. Aquí és on s'havia d'haver ficat. S'ha ficat amb els pisos i no s'ha ficat amb l'altre. Amb la qual bueno, ha creat un merder impressionant. I això és molt difícil d'arreglar estant ella a l'Ajuntament. Això és molt difícil d'arreglar. I després el problema, qui hi ha per substituir-la? Perquè, esclar, aquesta senyora demà deixa de ser alcaldessa, qui entra a arreglar tot això i amb quins criteris? Perquè tampoc veiem, i t'ho dic ben clarament, jo no veig a l'oposició gent amb idees clares. Veig gent amb ambició de poder, però no veig un disseny de dir anem a recuperar la ciutat per aquí, per aquí, per aquí. La crítica no és suficient. La crítica no és suficient quan es tracta de crítica negativa, destructiva, tot això. Bueno, no, s'ha d'anar allò de dir anem a construir, anem a reconstruir, anem a recuperar, anem a refundar Barcelona, d'acord. Ho va fer en Pasqual Maragall en el moment de les Olimpiades. Aquí sí que va fer una tasca inversora molt ben feta, des del punt de vista de sanitat de la ciutat, perquè va arreglar precisament tot el que estava per arreglar del subsol de la ciutat, però no ens enganyem, va haver una part que va ser positiva i l'altra part va permetre un joc especulatiu urbà que encara dura, o sigui, no ens enganyem. I bueno, si va créixer la ciutat havia de créixer per aquella banda, no tenia altre lloc, però també podien haver pres mesures per evitar l'especulació.